El Cap d'Albert és el punt culminant de la Serra d'Albert, situat al sud de Josa, de Cadí i Gósol, i és el lloc on anirem avui. I pujarem per la seva vessant sud. Hem sortit del petit poble de la Coma i ens dirigirem cap a la Coma Pregona passant per sota dels Cingles del Custodi. Passarem pel Prat Major, el Coll de Bahís i per la Tartera que ens portarà a dalt del Cap d'Albert. La baixada la farem cap al Coll de Balitrés, al Prat d'Auvers i per la Borda de Pujol tornarem cap a la Coma i la Pedra. A la sortida del poble de la Coma trobem les indicacions que ens porten per un senderó en direcció cap al Cap d'Albert. En total seran uns 16 quilòmetres i 1.300 metres de desnivell, passant per un parell de masos, el Cal Jaume i cap a Coll de Bahís. Cal Jaume és l'última masia que trobarem abans d'enfilar cap als Cingles del Custodi. Aquesta circular que ens ha proposat avui en Joan és una manera més divertida de pujar al Cap d'Albert que no la més fàcil i monòtona des de Gósol. Allà al fons podem veure sorgint per sobre dels núvols les muntanyes de Montserrat. Des de Prat Major ja podem intuir Coll de Bahís i veiem clarament al fons la Tartera que ens pujarà cap a dalt al Cap d'Albert. Ja som a Coll de Bahís i vinga, enfilem cap a la Tartera. És una tartera llarga, dreta i pesada, però tot i així aconseguirem pujar fins dalt. Ja som al cim del Cap d'Albert. Allà al fons podem veure el Port de Comte i totes les muntanyes de la Cerdanya. Comencem a baixar en direcció al Coll de Balitrés. Allà al fons veiem clarament el Pedraforca. I tant. Que no estàs content del que has fet. I think it's strange you never